La Vall de l'Ebre reuneix les condicions per ser referent en la producció de l'hidrogen verd i els territoris que el conformen no arriben tard, encara en aquesta nova tecnologia. És el que defensen representants dels governs aragonès, navarrès, basc i català. Aquest dijous han coincidit a Tarragona en el segon fòrum del corredor de l'hidrogen de l'Ebre, que aplega 400 entitats i 200 projectes. Les quatre comunitats volen fer valdre el seu pes industrial i la capacitat innovadora per liderar aquest àmbit al sud d'Europa. Defensen que són territoris amb capacitat i potencialitats per ser referents en aquest nou vector energètic. Serà clau, per exemple, per les fàbriques que no podran electrificar-se. Ara bé, per no perdre aquest tren, els cal la implicació i esforç inversor del sector públic i el privat, com també asseguren una regulació que afavoreixi l'impuls d'aquesta nova indústria. Les administracions, en col·laboració amb el sector privat, volen unir esforços perquè la Vall de l'Ebre sigui l'entorn favorable per a aquesta transformació. Es parla de produir i consumir l'hidrogen, però també que les tecnologies es desenvolupin aquí. El hidrógeno comporta una indústria por sí mismo. Este es el secreto, porque en esta tecnología no llegamos tarde. En otras, de descarbonización, quizás sí, pero en el hidrógeno no. Por lo tanto, es un terreno abonado a estas oportunidades.